Ràdio i Televisió d'Andorra ha retirat la candidatura formada per Marc Durandó i Marc Canturri de la preselecció del Festival d'Eurovisió 2009. En el seu lloc s'ha decidit entrar a concurs el següent projecte més votat pel jurat. Es tracta de la cançó Passió Obsessiva, interpretada per Marc Capdevila i composada per Josep Roca, Josep Joan Santana i Gonzalo Vandelvira. El motiu del canvi és que Marc Durandó, el compositor de la cançó Estrelles d'Or, va participar l'any passat a la selecció de Televisió Espanyola amb un tema molt similar. D'altra banda, Canturri ha informat que no pot continuar amb el projecte eurovisiu per motius professionals.